ha arribat l'hora de recuperar el que era nostre. Torna la Festa del Most. Dissabte, a partir de les 6 a la plaça de l'Ateneu, trepitjada de raïm, tast de vins i mostra gastronòmica. I diumenge, a partir de les 11 a l'ermita de Santa Eulàlia, sardanes, missa i venda de les tradicionals coques beneïdes. Torna la Festa del Most. Ajuntament de Begues.